L'Unicaja serà el rival del Baxi Manresa en l'eliminatòria de quarts de final de la Basketball Champions League. Així ho ha volgut el sorteig que s'ha celebrat aquest divendres al matí al Museu Guggenheim de Bilbao. So, the first team drawn, and we show it to the cameras as well. The first team drawn is Baxi Manresa from Spain. Second, Unicaja Málaga. So, we do have a Spanish fixture, quarterfinal one will be Baxi Manresa versus Unicaja. Segurament ha tocat un dels rivals més complicats que podia tocar en aquesta eliminatòria. El primer partit es jugarà el dimarts o dimecres 5 o 6 d'abril al Congost. Hi haurà una tornada a Màlaga el dimarts o dimecres 12 o 13 d'abril i en cas que es necessiti un desempat, l'eliminatòria tornarà a Manresa en un partit que jugaria el 19 o 20 d'abril. L'equip que superi l'eliminatòria accedirà a la Final Four que se celebrarà a Bilbao els dies 6 i 8 d'abril. Manresa i Màlaga ja saben que si superen l'eliminatòria hauran de jugar el partit de semifinals contra el guanyador de l'eliminatòria entre el Napoca de Romania i el Ludwigsburg d'Alemanya. Pérez, alley-oop, and Sima, who's back in the game.